Maria Antònia Mona ha estat excarcerada avui de matí. L'expresidenta del Consell ha estat citada a declarar com a investigada pel jutge que instrueix el cas Mincer. Durant els darrers dies, la seva defensa està negociant un pacte amb la Fiscalia davant el judici que té dilluns que ve per una altra causa. Feia 2 anys que no veiem Maria Antònia Mona. Avui ha anat al jutjat a declarar, ho escoltàvem, com a investigada per una de les causes que encara té pendents. Dilluns torna a seure en el banc dels acusats pel cas Voltó i sembla que per primera vegada en tots aquests anys admetrà algun dels delictes que se li imputen. Connectam en Madrid, Esteban Urrezieta. Creus que Maria Antònia Mona confessarà? ¿Qué tal? Muy buenas tardes, Neus. Pues sí, por primera vez María Antonia Munar se está planteando seriamente la posibilidad de llegar a un acuerdo después de que hace varios años la Fiscalía Anticorrupción ya le planteó la posibilidad de llegar a un pacto cuando ella ingresó en prisión. Le pedía entonces 10 millones de euros, es decir, que devolviera esa cantidad en concepto de las comisiones que supuestamente había cobrado. Ella se negó en rotundo y en este momento por primera vez ha accedido a negociar ya en serio con el Ministerio Público y, por lo tanto, vamos a ver confesar a la expresidenta del Consejo de Mallorca y del Parlamento Balear. Esteban, enseguida volvemos a hablar contigo. Serà d'aquí a uns instants. Avui, a través d'una amiga, sabrem també com viu dins la presó Maria Antònia Mona. Privilegi allà, no tens cap privilegi, allà és anar a Monar. És més, estic segura que si algú li ha dit senyora Munar, estic segura que hi ha hagut qualcú darrere que li ha dit no, esta és la Munar. La gent l'ha trobat sempre molt pretensiosa i tal. No, la Maria Antònia és que és presumida.